Bona nit a tothom, bona tarda o bona nit. Benvinguts al Teatre Municipal al Jardí de Figueres. A poc anirem deixant que la gent que encara està per entrar vagi entrant, però passaven ja uns minuts, gairebé un quart d'hora de la prevista, per tant arrenquem. Donar-vos la benvinguda a la sessió informativa sobre el projecte de Museu Europeu del Circ que la Fundació Arts Foundation ha projectat a la Casa Nou Viles. En nom de la pròpia Fundació i de l'Ajuntament us agraïm l'assistència i us explico breument com funcionarà aquest acte. En primer lloc prendrà la paraula el president de la Fundació, el senyor Genís Matabosch, que farà una exposició d'uns 40 minuts sobre el projecte de Museu Europeu del Circ a la Casa Nou Viles, com podeu veure aquí darrere meu. Acabat, prendrà la paraula l'alcaldessa de Figueres, la senyora Marta Felip, també per un període de 10-15 minuts, i serà el moment també, llavors, acabada aquesta part, d'obrir un torn de preguntes. L'objectiu de la sessió informativa és que arribem fins a les 10 de la nit. Per tant, vol dir que hi haurà un torn de preguntes en què un servidor anirà donant pas a totes les persones que tingueu alguna pregunta a fer, o bé a en Genís Matabosch o bé a l'alcaldessa de Figueres. Sense menys i sense necessitat d'haver-vos explicar més coses, donem la benvinguda a en Genís Matabosch perquè expliqui el projecte de Museu Europeu del Circ a la Casa Nou Viles. Hola, bona nit. No hi estic acostumat, això de parlar només cap a davant. Benvinguts tots, alcaldessa, autoritats, figuerencs, figuerenques, amics, tots els que heu vingut avui, aquest vespre aquí. Moltíssimes gràcies d'haver vingut en aquesta presentació del projecte del Museu Europeu del Circ a la Casa Nou Viles, d'aquí del carrer Nou de Figueres. Primer de tot, volia agrair molt especialment a tota la Junta de la Societat Coral Erato, la sala on estava previst inicialment fer aquesta presentació d'aquest projecte cultural per a la ciutat i, com sabeu, degut a la resposta de l'acte, es va decidir canviar-lo d'emplaçament. En tot cas, va ser totalment tan desinteressada com amable la seva cessió d'aquesta preciosa nova sala Erato i, per tant, és de justícia que a l'arrencar aquest acte els ho pugui així agrair. Nosaltres, aquest vespre, és un vespre especial, com podeu imaginar, i estem especialment contents de fer aquesta presentació al damunt d'un escenari, el del Teatre Municipal al Jardí, que té tantíssima història de circ, perquè al damunt d'aquest escenari hi varen actuar grans artistes del món del circ. Us en direm alguns que reflexen aquests cartells de l'Arxiu Municipal o de la Biblioteca Carles Fages de Climent, com per exemple els increïbles Toni Grice, la família Méndez d'Acròbates o per exemple la família Rico i Àlex de la família italiana Briatore. Figueres va tenir, gràcies al seu emplaçament geogràfic, de porta d'entrada a la península, gràcies a la proximitat del Port de Roses, gràcies a tenir escenaris com aquest, una activitat de circ especialment intensa, malgrat el ser una ciutat petita. El que farem en els propers minuts és, en definitiva, oferir-vos els grans eixos, els aspectes principals que es presenten en 4 documents que l'equip de Circus Arts Foundation, amb tot un seguit d'experts externs, hem desenvolupat en els últims 5 anys de cares a madurar, reflexionar, pensar i avançar amb aquest projecte del Museu Europeu del Circ pensat avui per a Casa Nou Viles. Avui és un moment, llargament esperat per tots nosaltres i que feia ja més d'un any que teníem ganes de poder explicar aquesta feina que hem anat fent. Això reflexarà els grans eixos del projecte museològic, depèn de quins països en diuen, com a França, projecte científic i cultural. De l'altra banda, també traurem aspectes de la selecció de peces prèvia al projecte museogràfic del Museu del Circ. I també us parlarem de l'estudi previ arquitectònic i també hi veureu aspectes que reflexa aquest document de 90 pàgines, que és el més recent de tots, que és l'estudi de viabilitat econòmica de funcionament del projecte. Doncs, si us sembla bé, una mica us diré que
si aneu a la Puerta del Sol, ben a prop hi ha un museu del jamón, i és una xarcuteria, tot i que en diguin museu, oi? Doncs això passa també en el món del circ, on moltes col·leccions privades o arxius, que ni tan sols tenen horaris d'obertura permanent, mal utilitzen la denominació museu. Per tant, parlem d'un projecte singular, al igual que és singular, i d'aquí la seva gran força, el Teatre Museu Dalí. És un projecte que, si en volem veure un altre de similar, hem de fer 7.638 quilòmetres per volar fins a Sant Petersburg, a l'estat de Florida, per veure-hi un altre Museu Dalí. I aquesta és una de les fortaleses més evidents d'aquest projecte, que sigui únic. Tan únic que si volem veure un altre museu del circ com el que avui presentarem, hem de marxar també cap als Estats Units i fer o 7.123 quilòmetres per anar al Circle World Museum de Baraboo, o bé, aquest és un plànol del Circus World Museum que cada any atrau unes 100.000 visites, que és tot un recinte dedicat al món del circ, amb unes col·leccions veritablement excepcionals, sobretot d'antics carruatges, de pòsters americans i que també inclou espais d'actuacions. O, si no, heu de fer 7.657 quilòmetres per anar-vos-en al Ringling Museum de Sarasota, un altre enorme museu del circ que, en les dades, per exemple, del 2014, va traure 384.323 visitants. Un museu esplèndid, en un edifici emblemàtic, també, aquest que veieu a la fotografia, amb unes sales excepcionals i amb una riquesa d'una col·lecció única. Un museu viu, dinàmic, ple de color, un museu màgic que interactua amb els seus visitants, oferint-los no l'ortodoxa visita al museu, sinó tota una experiència que els endinsa en el món màgic del circ. Però nosaltres estem en el continent europeu i el que us proposem és fer una capsa de somnis, omplir el centre de Figueres dels colors i la màgia del circ, no només els 5 dies del festival, sinó els 365 dies de l'any, i fer-ho amb un projecte polièdric, polifacètic, que té diverses vessants, però que els podem resumir en 4 grans parts. D'una banda, l'exposició permanent, de l'altra banda, l'exposició temporal, l'espai de circ, un veritable circ fix en el mateix equipament, i l'escola de circ. Anem a pams. L'exposició permanent és una exposició que es preveu d'uns 800 metres quadrats que ocuparia la primera planta, la planta més noble de Casa Nou Viles, i una segona planta sobreposada que reconvertiria les golfes actuals en una nova planta. Una exposició permanent que repassaria els 250 anys d'història de l'espectacle de circ a través de veure la realitat de les diferents disciplines. Una exposició que, per exemple, es podria il·lustrar amb peces d'excepció com la maqueta Glades que tots vosaltres vareu poder admirar just després que la Fundació l'adquirís a la Casa Empordà i que en tan sols 4 dies hi van passar gairebé 7.000 visitants. Però aquesta, que seria la pota mare del museu, li va acompanyada una altra pota com és l'exposició temporal. En un espai de 600 metres quadrats està previst que el museu pogués acollir 2 exposicions temporals cada any. Una durant l'hivern i una altra exposició temporal coincidint amb la temporada d'estiu, la temporada que aquí a casa nostra hi rebem especialment molts visitants. Però el que fa atractiu aquest muntatge és que aquesta exposició temporal d'estiu aniria vinculada a un espectacle, perquè el Museu del Circ no vol ser un museu més, no vol ser un museu que ens ofereix una experiència clàssica de museu, sinó un museu obert al futur, un museu on les noves tecnologies hi tenen una part important i sobretot un museu del moviment, perquè no té sentit que no fos així, essent el circ el seu objecte principal d'estudi, l'espectacle per excel·lència del moviment. Les exposicions temporals d'estiu, doncs, aniran lligades a aquest espectacle. Permeteu-me que us en faci un exemple. Imagineu-vos que a la inauguració del museu s'hi oferís l'exposició temporal de 4.000 anys d'acrobàcia a la Xina. Llavors l'espectacle seria una selecció de grans artistes
del món del circ a la Xina i, per tant, abans o després de poder descobrir l'espectacle que s'oferiria en l'espai circ, podríem gaudir d'aquesta exposició temporal que es renovaria constantment cada any. Així doncs, comencem a visualitzar un museu singular, únic a Europa, que cada any es renovi amb una gran mostra temporal i que aquesta es lligaria a un bon espectacle també en constant renovació cada any. I tot plegat, no un dia a l'any, ni 5 com el festival, sinó al llarg de la temporada alta, l'estiuenca, que podria allargar-se des de la nostra Santa Creu, les fires i festes de la ciutat, i fins a la Diada, aglutinant doncs, les sortides de final de curs, i en aquest sentit el museu pot despertar un gran interès per les escoles d'aquí i també les de fora, i els mesos de major nombre de visitants. Aquesta renovació constant és essencial, especialment en una zona a la Costa Brava Nord, on els visitants que ens arriben de caire familiar són repetitius en un 60%. Els mesos que no hi haurà espectacle, l'espai de circ no es quedaria orfe, sinó que l'espai circ i tota la infraestructura que li dona serveis, camerinos, zona d'escalfament, sala d'assaig, vestuari, gimnàs, s'utilitzarien i tindrien un ús veritablement molt atractiu. El que Figueres pogués tenir també el gran conservatori de les arts del circ, de les arts de la pista, ser referents en el món de l'educació professional i que fóssim a la meca no només del circ amb el festival, no només del patrimoni circ amb el museu, no només del món turístic amb una aposta singular, sinó també del món de l'ensenyament. I això gràcies a aquesta infraestructura única a Catalunya i única a l'Estat, però que encara va molt més enllà. I és que l'escola de circ estaria activa a les hores de fora d'horari escolar i, per tant, a les hores d'horari escolar és un equipament de ciutat excepcional perquè puguin fer servir, per exemple, els veïns més directes, com per exemple a l'Escola Sant Pau o també l'Institut Muntaner, on trobarien en les dependències de l'Escola de Circ un gimnàs d'excepció. Un gimnàs totalment dotat perquè, tal com feien abans en el Montoriol, les arts del circ són una via fantàstica, especialment atractiva per entrar els alumnes en l'educació física. I aquest equipament es concep com un nou equipament escènic de ciutat. Un equipament original, perquè no hi ha cap altre circ estable a tot Catalunya, un equipament singular perquè té un escenari rodó al voltant del qual s'aplegarien fins a 577 butaques i un equipament idoni i perfecte per milers de funcionalitats, més enllà que la d'acollir els espectacles residents de circ vinculats a les exposicions temporals. La pista de l'espai circ és un espai realment perfecte per acollir-hi, per exemple, sardanes d'exhibició. El cercle de la sardana és el cercle del circ, que van més enllà de la frontalitat d'una escena de 2 dimensions com la que ens pot oferir un teatre. Concerts. Figueres té una realitat rica en el món musical amb esdeveniments tan importants, per exemple, com l'acústica que vivim quan tanquem l'estiu. Fins i tot aquest espai és idoni, és perfecte com un espai per acollir-hi representacions i exhibicions de lluita o de boxa, per acollir-hi campionats de billar. I fins i tot fa poc, ara fa uns dies, trobava per al carrer casualment una de les voluntàries fidels al nostre festival de circ, la Berta Selleres, que sabem que és una castellera d'arrel des de fa molt temps. I li vaig preguntar, Berta, quan fa dalt un espai d'assaig per castells? I em va dir, doncs, mira, el del Molí fa uns 13 metres, diu. De moment encara ens en sobren, però fa 13 metres. Doncs no necessitem segurament a la ciutat un altre espai d'assaig perquè això existeix per als castellers, però i un espai d'actuacions, perquè en el circ els castellers podrien tenir més de 500 espectadors. Però a banda de les utilitats, fixeu-vos el que ens ha passat avui.
hem hagut de marxar d'una sala que té un aforament d'uns 220 espectadors, 220 persones, per assaltar-ne a una de 1.038, quan finalment el que ens hem congregat aquí superem de poc les 300 persones. Per tant, ens trobem en una ciutat que té un nínxol d'aforament. Ens en anem del 128 del Cercle Esport, els 172 de l'Auditori de Caputxins o els 220 de la Sala Erato i els 300 de la Cate. Dels 300 de la Cate saltem els 1.038 d'aquest teatre al Jardí. I, per tant, esdeveniments que superen els 300 espectadors han de saltar a una sala que, sens dubte, com ens passa avui aquest vespre, ens queda gran. Per tant, l'espai circ es concep com un espai de ciutat obert a tothom per l'ús de 1.000 possibilitats que s'obririen aquí. Fixeu-vos en una cosa. Figueres és l'única ciutat que no és capital a Catalunya que gaudeix de l'alta velocitat en tren. Tenim el major teatre a nivell d'aforament de la província de Girona. I, en canvi, no passa per la ciutat cap gran congrés. En canvi, hi tenim una planta hotelera d'excepció. Fins i tot, des de molts dels hotels es podria anar sense trànsfers en aquest espai o es podria anar sense cap mena de trànsfer i, per tant, una logística i una economia molt més assequible per als congressos petits i mitjans. Doncs aquesta és la idea, que gràcies a aquesta singularitat i aquest equipament puguem ser més atractius com a ciutat, aprofitant ja els atractius que tenim ara. En definitiva, saltem ja al qui. I qui és la proposta de qui hauria de tirar endavant aquest nou equipament de ciutat? Doncs d'una banda, evidentment, els propietaris de l'edifici, que no són altres que, d'una banda, l'Ajuntament de Figueres i de l'altra, el Consell Comarcal. L'edifici de la Casa Nou Viles es va comprar l'any 2008 per 3,8 milions d'euros, dels quals 2,6, un 68,5%, va provenir de l'Ajuntament i la resta, el 31,5%, 1,2 milions d'euros del Consell Comarcal. Doncs el que proposa el projecte de Museu Europeu del Circ és que aquesta casa sigui ara i en el futur i sempre dels mateixos dos propietaris que avui la tenen. D'altra banda, qui hauria de participar en aquest projecte són d'altres administracions competents com la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya, que, com veurem, ja han expressat públicament el seu clar suport en aquest projecte. De l'altra banda, patrocinadors privats que, sensibles al projecte, vulguin donar-hi suport. I els propietaris de la col·lecció, que és Circus Arts Foundation, aquesta fundació cultural privada sense ànim de lucre, amb seu a Figueres, que hi gestiona una de les majors col·leccions de circ al món, on desenes de milers de peces repassen la història d'aquests 250 anys de circ. Circus Arts Foundation n'aportaria l'experiència en la gestió, com veureu, el risc econòmic de funcionament a partir del 6è any i el préstec de la col·lecció sense cap cost de compra ni de lloguer. I aquí ens diferenciem moltíssim de projectes que la ciutat va perdre, malauradament, com el Museu del Cinema, on es va obligar a una compra de la col·lecció. Per tant, el que pretén la Fundació és cedir, no donar, sinó que hi hagi una cessió temporal, igual que hi hauria una cessió temporal de l'edifici per a l'ús del Museu del Circ i, per tant, que coincidissin temporalment aquestes dues sessions sense obligar a ningú ni a comprar ni a llogar una col·lecció el valor del qual avui supera de llarg el 1.000.000 d'euros. I, en definitiva, remarcar i insistir en aquest punt, i és que el promotor del projecte no és una persona, no és un autònom, no és una empresa, no és una societat privada, sinó que és una fundació sense ànim de lucre, és una fundació de casa, d'aquí, de Figueres, nascuda a finals del 2011 i que porta 6 anys apostant amb fermesa per aquesta ciutat.
fent allò que a nosaltres mateixos ens semblava impossible, crear-hi un esdeveniment avui de referència mundial en només 5 edicions. Un esdeveniment on hi arrisquem $500.000 gairebé cada any. I per tant, l'arrisquem no només el risc del taquillatge i de trobar-hi patrocinis privats, sinó que l'arrisquem fins i tot al risc de la tramuntana. I perquè entengueu millor el que és i vol ser Circus Arts Foundation, m'agradaria que poguéssiu veure aquest petit vídeo que arriba tot seguit a la nostra pantalla. Això és amb ultraacceleració, per tant, si els tècnics el voleu tornar a posar des del principi i a més, hi tinguéssim so, seria formidable. Això en el circ no ens passa. Bé, dir-vos, fins que el vídeo arribi, que el Museu del Circ no pretén ser un museu de col·leccionista. O sigui, que no vol ser el museu d'una única col·lecció. I en aquest sentit, la col·lecció de Circus Arts Foundation és una col·lecció inicial, però sí que vol ser el germen d'origen. Som-hi? Va, som-hi. Creada a finals de 2011, Circus Arts Foundation és avui una de les promotores de circ de major reconeixement internacional en el seu sector. Fundació cultural privada sense ànim de lucre, l'entitat va néixer amb l'objectiu d'enaltir el circ, reivindicant aquest espectacle com a part integrant de la nostra cultura. Avui, les seves diferents produccions superen els 50.000 espectadors cada any, ja sigui el Festival Internacional del Circ Elefant d'Or, un dels 5 més importants al món, el Gran Circ de Nadal de Girona o el Gran Circ dels Reis Mags a Tarragona. Totes apleguen un públic de totes les edats que descobreix el circ de primera divisió, amb una selecció de grans artistes. A la seva seu a Figueres, la Fundació custodia una de les majors col·leccions de circ al món, on milers de peces repassen els 250 anys d'història de circ. Gravats, vestuari, cartells, fotografies, segells, postals, material d'artistes, autògrafs, llibres, programes, porcellana, escultures... Entre els tresors de la col·lecció en destaca el circ miniatura més gran del món, una maqueta a escala del Gran Circ Gleich, l'arxiu de cartells de gran format de principis del segle XX, la major col·lecció de filatèlia de tema de circ, la biblioteca de més de 5.000 títols, els vestits d'artistes cèlebres o els arxius complets de fotògrafs de renom com Villar o Vinyes. En resum, es tracta d'un dels majors arxius patrimonials sobre el circ al món. Des de 2015, la Fundació gestiona una carpa única, la del Circ River, un iglú gegant per a 800 espectadors que no necessita fixar-se al terra i que està considerat com un dels circs més còmodes i luxosos d'Europa. Recentment, la Fundació ha estrenat un nou web que reflexa l'ampli ventall d'activitats que realitza a favor del circ. A banda dels seus espectacles i de l'arxiu, mostra les publicacions, les exposicions o les investigacions realitzades pels historiadors adscrits a l'entitat. El darrer repte de Circus Arts Foundation és crear el Museu Europeu del Circ. Un espai únic a Europa, ple de vida, amb espectacles, escola de circ, obert al món i a la ciutat. Bé, ara ja ens coneixem una mica més, perquè ja heu vist el que ens dediquem més enllà del Festival de Circ que tots vosaltres coneixeu. Com us deia abans d'arrencar el vídeo, el Museu Europeu del Circ no té l'ambició, perquè crec que li restaria interès, de ser l'espai d'una única col·lecció o de 2 col·leccions. Ara bé, sí que 2 col·leccions de 2 figuerencs, la d'en Ramon Bec i la meva pròpia,
en són el germen inicial. El germen inicial del que un 1, probablement, o un 2% dels nostres arxius serien els que il·lustrarien un primer discurs sobre la història del circ. Però l'interès i la urgència de que existeixi un Museu Europeu del Circ és que puguin salvar-se de l'oblit grans col·leccions avui en mans de col·leccionistes d'edat avançada i, per tant, que hi hagi un gran contenidor a Europa que custodiï i que garanteixi el futur d'aquests grans arxius i que això no sigui en cap altra ciutat que no sigui la nostra i, per tant, que puguem fer bandera de ser únics i singulars també a través d'aquest nou equipament. On es pretén fer el Museu Europeu del Circ? Bé, crec que és una obvietat que es pretén fer a Figueres perquè si no, no estaríem aquest vespre aquí. Es pretén fer en una ciutat que ja sona arreu del món en el mapa mundial d'esdeveniments de les arts escèniques per haver creat un festival d'excepció, el festival que demà arrenca la seva 6a edició. L'esdeveniment de circ més important de l'estat espanyol, el segon festival més important d'Europa, seguit de Montecarlo, que és el pare de tots els festivals i que n'acabem de celebrar la seva edició número 41 i que està en el rànquing mundial de festivals entre les 5 primeres posicions. Però una ciutat que, sobretot, especialment, és coneguda mundialment per un altre museu espectacle, el Teatre Museu Dalí. I en aquest sentit, el geni Salvador Dalí va ser un gran visionari perquè es va anticipar a la societat de l'oci oferint un museu diferent, un museu que proposa una experiència molt més enllà de la tradicional i clàssica visita de qualsevol museu i, per tant, un museu especialment atractiu. Projectar el Museu del Circ dins de Casa Nou Viles no és una dèria personal, ni un caprici, ni quelcom esbojarrat o poc pensat, sinó que en els últims anys s'han estudiat amb detall i rigor, discreció i silenci, tal com pensem que s'han de fer les coses serioses, la viabilitat d'altres emplaçaments dins la ciutat. I els hem hagut d'anar descartant tots, perquè aquests espais, si eren públics, ara us els explicarem, o si eren privats, per tant, calia considerar-ne la compra primer i afegir-li el cost de la construcció o rehabilitació. I sumant aquests dos paràmetres, de rehabilitació i de compra, superaven amb escreix les xifres que ens presentaven altres espais. Un d'ells és la plaça de Braus. La plaça de Braus, que veieu aquí, amb el seu estat actual, amb una fotografia feta des d'un helicòpter ara fa poques setmanes, es va desestimar per diversos motius. Un és l'important cost constructiu. Aquí he vist l'arquitecte municipal, en Joan Falgueres, que ens va fer tot un informe molt detallat i molt precís sobre aquest equipament en el seu moment i on ens manifestava que no es podia edificar més enllà dels 9 metres d'alçada. Probablement el que encareix el cost de la rehabilitació i ampliació de Casa Nou Viles, especialment, és haver de soterrar. Us diré que l'alçada de l'espai del circ ha de tenir entre 13 i 14 metres. I, per tant, si es fes a la plaça de Braus, igualment hi hauria aquest cost, ja que no podríem superar els 9 metres d'alçada i, per tant, caldria també seguir soterrant. Però el motiu principal de que nosaltres descartéssim la plaça de Braus va ser fonamentalment els temes de viabilitat econòmica, perquè el que pretén la Fundació és que el Museu del Circ no sigui una aixeta de despesa corrent que ningú pugui tancar, sinó que a partir del 6è any tot les despeses de funcionament la Fundació en pugui assumir el risc i, per tant, que sigui autosuficient i no li calguin subvencions públiques, cosa, com sabeu, rara a la majoria dels museus. I, per tant, la Fundació desestima poder assumir aquest risc de funcionament en cas que l'emplaçament fos la plaça de Braus, sobretot per un motiu fonamental. Nosaltres, a través del festival, estem en relació amb molts touroperadors
que porten molts grups en el Festival de Circ i per tant també passegen per la ciutat, i quan els hi hem parlat a nivell de... ens hem reunit amb ells per parlar de la viabilitat d'aquest projecte del Museu del Circ, ens han comentat que la seva visita seria molt senzilla en el sentit que ells seguirien fent el que fan, seguirien aparcant en el pàrquing del Garrigal i la visita al Museu del Circ seria abans o després de la del Museu Dalí. Sabeu que la societat a Europa està envellint, sabeu que anem a una tendència, doncs és veritat, de cada vegada més grups turístics organitzats, però cada vegada de més avançada edat. I per tant, mentre que sí acceptarien anar a peu fins a casa Nou Viles, no estan d'acord en tornar a encotxar el grup per anar fins a la plaça de Braus i per tant perdre aquest volum importantíssim de potencials visitants fa que nosaltres no ens veiem, i les xifres ho diuen així i així els economistes experts que ens han assessorat en el Pla de Viabilitat Econòmica, que seria excessivament arriscat comprometre's amb un autofinançament en un espai que no hi ha garantitzat que s'hi puguin desplaçar a peu des del centre els grups d'uns turistes, repeteixo, cada vegada d'edat més avançada. Un altre espai que nosaltres vàrem estudiar és l'antiga presó, la presó del carrer Sant Pau, i un espai que realment hi anava com anell al dit, el projecte de Museu Europeu del Circ. I vàrem estudiar-lo també de manera profunda, ja fins i tot per plantejar-ne una zonificació. Tot això us pot sorprendre perquè fins avui no havia sortit a la llum, però repeteixo que s'ha fet moltíssima feina des de fa molt i molt de temps. La zonificació de l'antiga presó preveia que la façana fos des de la plaça d'Ordis, des de la General, l'avinguda Salvador Dalí, davant del McDonald's, i la sortida en fos per al carrer Sant Pau. Havíem avançat tant en el projecte que fins i tot el circ que hauria anat en els jardins de la presó ens vàrem fer l'aposta de construir-lo. I de fet, el circ que estava plantejat que anés aquí és el circ que vàreu poder inaugurar a la plaça Catalunya ara fa 2 anys amb el nom de Circ Rivel, aquella infraestructura excepcional, considerada avui com el circ itinerant més còmode d'Europa, hauria vingut a viure per sempre al costat de l'edifici històric de la presó. Però bé, es va decidir que aquest edifici fes un ús realment molt legítim i és que sigui la futura escola Carme Guàs, tan reivindicada i tan necessària, i per tant vàrem desestimar aquesta ubicació malgrat tots els estudis que n'havíem fet. I per tant vàrem encaminar-nos cap al número 78 del carrer Nou, al costat de la caserna de la Guàrdia Civil, pensant en aquesta casa senyorial del 1875 que és Casa Nou Viles. El projecte del que parlem avui no només permetria captar finançament extern per a recuperar un dels edificis de major valor arquitectònic que li queda a la nostra ciutat, sinó que el trauria de l'oblit on avui està abocat. I si bé n'heu vist aquestes precioses imatges de la planta noble, dir-vos que són imatges que no estan maquillades, però sí que estan fetes amb molts temps d'exposició i amb una llum molt i molt estudiada, de manera que no es vegi el que és avui la realitat d'aquest edifici. Un edifici tancat des de fa 9 anys, ple d'humitats, de filtracions, d'entrades de coloms i, per tant, una degradació constant dia a dia. Posant a risc, està clar, l'estructura i la fonamentació de tot aquest casal. La il·lustració aquí de la llanterna de l'escala és prou clara. Esquerdes, humitats, que es van agreujant dia a dia. Després de la compra de l'immoble l'any 2008, la proposta del Museu Europeu del Circ és sens dubte la més respectuosa amb l'edifici. Com veieu, a la part superior es retira, com ha fet el Casino Menestral, de la façana, de manera que des del carrer no es vegi aquesta ampliació que urbanísticament sí que és permesa. L'estudi arquitectònic previ del circ, d'aquest equipament, el que es preveu és que la totalitat de la planta baixa sigui de lliure accés per la ciutat sempre, i és on hi haurà la zona de serveis.
I aquesta zona de serveis, amb la guixeta, amb el guarda-roba, amb la cafeteria, amb el centre de recerca i la biblioteca i l'accés en el jardí sigui sempre obert a tothom. Fixeu-vos, això és l'esquema d'enderroc de la planta noble, i fixeu-vos que es respecta totalment totes les sales i el que es planteja és una ziga-zaga de sales molt atractives on s'explica la història del circ a través de les seves diferents disciplines. I el que veieu en groc, que és les parts afectades, què són? Són els espais on anirien la comunicació vertical, les escales, i que avui corresponen als celoberts, als patis interiors. Per tant, repeteixo que és un projecte molt i molt respectuós amb aquest edifici. Però, a banda de ser un projecte respectuós, és un projecte que el que fa és gairebé triplicar la superfície útil de l'edifici i passa dels 2.184 metres actuals als 5.791. Un projecte que, com veieu, el seu jardí es respecta en 2/3, convertint-lo en una coberta verda ajardinada, i aquí veieu la taula de superfícies on es veu clarament la superfície de cada planta i la comparativa entre el projecte del Museu del Circ i l'edifici existent. Aquí veieu el quadre de superfícies, que és el que reflexa aquest estudi arquitectònic previ. Com us deia abans, com voldríem que això es pogués gestionar? Doncs ens agradaria, com repeteixo, que no fos una aixeta de despesa oberta, com són la majoria de museus, que s'obre el dia de la inauguració i no hi ha qui l'aturi, sinó que voldríem acostar-nos més al model del Museu Dalí, és a dir, un edifici singular al centre de la ciutat, de propietat pública, del que se'n fa una cessió temporal per un ús en concret, i Circus Arts Foundation n'aportaria la col·lecció, la gestió, el projecte i, molt important, el seu finançament dia a dia. Per tant, n'assumiria el risc econòmic considerant que es pot arribar a prescindir de qualsevol subvenció pública a partir del 6è any. I aquí això no són paraules, sinó que és el que se'n deriva del Pla de Viabilitat Econòmica de Funcionament, un estudi molt i molt detallat, com un pla d'empresa, al qual alguns membres de la Comissió Mixta de l'Ajuntament hi han pogut tenir accés i que entre les seves conclusions hi ha que, a banda de crear 30 llocs de treball fixes, directes, i una vintena de llocs de treballs temporals, el que manifesta és que d'una manera realista, és a dir, que en 5 anys poguéssim tenir 110.000 visitants de pagament, és a dir, el que representa avui un 10% del nombre de visitants que té el Museu Dalí, doncs aquest museu nou fos autosuficient. Aquí veieu la gràfica de l'evolució dels ingressos i les despeses, és a dir, que en 5 anys l'escalada d'ingressos ha de permetre la davallada d'ingressos a través de les subvencions públiques, que, repeteixo, és la forma habitual de finançament de la majoria dels museus de pràcticament tot l'Estat. Seguint en el com, fixeu-vos que el que es va plantejar era soterrar l'espai circ. I gràcies a soterrar l'espai circ resulta que el jardí té una major superfície útil que la que estava prevista inicialment. Perquè d'aquest projecte n'hi ha hagut realment molts canvis i millores al llarg de com ha anat madurant. I en un primer moment es pensava en una carpa de quitaipont en el pati i posteriorment es va veure que era molt més respectuós i gràcies a un treball amb els arquitectes de l'Ajuntament es varen proposar que es pogués enfonsar la grada i per tant sobresortiria molt poc la part de la cúpula. I per tant, en definitiva, la governança del museu, qui governaria en això,
és avui l'objecte d'un estudi encarregat per l'Ajuntament i en aquesta governança estem tots d'acord que qui hi hauria d'haver-hi és en un consorci o en una nova fundació tots els agents vinculats en aquest nou equipament i els que han contribuït a la compra de l'edifici primer i a rehabilitar i ampliar aquest espai perquè pugui ser possible. Quan temporal? Els que seguiu el dia a dia i l'actualitat de Figueres sabeu que la primera vegada que es va parlar d'un projecte de Museu del Circ a la ciutat de Figueres va ser l'any 1997, ja a la Sala Edison, que és un edifici privat, i de fet avui buscant en els nostres arxius hi trobava aquesta carta, entrada a registre el dia 23 d'abril del 1997, on s'exposava que es volia presentar en el ple de l'Ajuntament aquest projecte de Museu del Circ, en aquell moment pensat per la Sala Edison. La nostra primera visita a Casa Nou Viles va ser el migdia del 27 d'agost de l'any 2010 i els primers estudis perquè aquest espai pogués acollir el Museu del Circ són de l'any 2012, l'any en què es va crear el Festival de Circ a la ciutat. Aleshores prevèiem que l'equipament es pogués obrir l'any 2018 coincidint amb la commemoració a l'Estat dels 250 anys de circ. I per tant ja veieu que probablement el projecte hagi agafat, sens dubte, un retard molt i molt important que facin, evidentment, que la inauguració en el 2018 sigui avui una quimera i totalment impensable, perquè és un projecte que encara li queden moltes fases per avançar abans fins i tot de poder començar l'execució en si de l'obra. I parlant del 2018, el que m'agradaria ara és proposar-vos un segon vídeo abans de continuar amb aquesta presentació. I a veure si tenim més sort que l'altra vegada. I ens entra així directe. Que t'agradaria anar-hi? Sí. Doncs mira, jo penso que tinc una cosa per tu. Un per tu i un per mi. Gràcies. Adéu. Adéu, guapo. Ei, noi, fins allà, a totes, com a alcaldessa de Figueres i des de la ciutat de Figueres, demanar-vos tot el suport a la candidatura de la ciutat com a capital mundial del circ per l'any 2018. Volem que Figueres vibri amb la màgia del circ, a la vegada que volem consolidar el Festival Internacional que ja ve esdevenint a la ciutat de Figueres durant els últims 5 anys. També tenim projectat, volem que es construeixi i s'obri a la ciutat de Figueres el Museu Internacional del Circ, un museu amb exposicions permanents, exposicions temporals i programació estable de circ a la ciutat. Per tot això és pel que de ben segur que ens faria moltíssima il·lusió a tota la ciutat tenir aquesta proclamació de candidatura de capital mundial del circ la Figueres del 2018. Gràcies a vosaltres pel vostre suport. Des de la Diputació de Girona volem col·laborar, com sempre hem fet, amb tot el que té referència en el món del circ. I ho farem aquesta vegada perquè Figueres sigui reconeguda com la capitalitat internacional del circ el 2018. La Diputació de Girona des del primer moment ha ajudat a tot el projecte del Museu del Circ i també estem iniciant reunions per poder ser una realitat que el dia de demà Figueres tingui aquest Museu del Circ tan anhelat i tan esperat. Per tant, recolzem activament cada any el festival,
recolzarem la capitalitat mundial del circ de Figueres i, per descomptat, la Diputació de Girona també hi serà perquè el dia de demà Figueres tingui un museu del circ. Moltes gràcies. Des del Consell Comarcal donem tot el suport a la capitalitat mundial del circ 2018 a Figueres. No només perquè l'any 2018 Figueres sigui capital mundial del circ, que és una cosa molt important, sinó perquè aquest acte sigui l'embrió, sigui el desllorigador, sigui el fet que faci avançar, sigui el fet que faci que definitivament es pugui construir a Figueres el Museu del Circ com a establiment permanent i d'aquesta manera el circ estigui present a Figueres i a l'Empordà durant tota la vida. Segurament si haguéssim de parlar d'un col·lectiu de persones que va tenir primer la consciència d'Europa unida, o sigui, com un territori sense fronteres, varen ser des del punt de vista de la cultura la gent de circ. He de pensar que el circ és l'espectacle que no hi ha la barrera idiomàtica, perquè el llenguatge principal és l'acrobàcia, el gest, la comicitat, i per tant els grups d'artistes i acròbates d'Itàlia passaven a França, de França a Espanya, les grups espanyoles actuaven a Àustria i això, per exemple, el nostre propi arxiu de Circus Arts Foundation ho tenim perfectament documentat, amb cartells, amb gravats, i jo crec que això és la gran força del circ, és aquest edifici, aquesta torre de Babel интергенерационал, però també internacional. Я люблю фестиваль Фигерас. Это один из самых лучших и эстетичных фестивалей. I'm here for 5 years, and this is unique and only one festival in Europe, first time in Europe. I wish best success of great festival in Figueres. Thank you. Aquests darrers anys, Figueres ha afiançat la seva posició com a ciutat compromesa amb la cultura, ciutat especialment compromesa amb el món del circ i, a banda del festival, ha arribat l'hora de donar l'impuls definitiu a la seva casa-museu, que en definitiva permeti que tot l'any hi hagi un munt d'activitats vinculades al circ i també és l'hora d'afrontar la possible candidatura d'aquesta ciutat com a capital mundial del circ pensant en l'horitzó del 2018. Teniu tot el recolzament del Departament de Cultura del Govern de la Generalitat. Figueres s'ha consolidat aquests darrers anys com un veritable referent internacional del circ amb el seu festival ja conegut i apreciat per tot el sector. Ara és el moment de fer un gran pas endavant i per això aquesta candidatura perquè esdevingui capital mundial del circ de l'any 18 té tot el recolzament, per descomptat, meu com a president de la Generalitat del Govern, però estic convençut que tot el país és al darrere d'aquesta idea de convertir una vegada més Figueres en un referent imprescindible mundial d'aquesta gran disciplina artística que és el circ. Passem al quan i avancem ràpid, que no és senzill condensar en tants pocs minuts tants anys de treball sobre aquest projecte, però ho intentarem. El quan? Els arquitectes presents a la comissió mixta, Ajuntament i Circus Arts Foundation, aplicant la ràtio de cost per metre quadrat a l'edifici rehabilitat i la ràtio de cost de construcció d'un aparcament soterrat, van extreure un cost d'obra al voltant dels 6 milions d'euros. Cal recordar que es tracta d'una banda d'una restauració, però de l'altra banda de triplicar-ne la superfície útil actual. Davant d'aquestes xifres i després de força converses en els darrers mesos, la Diputació de Girona s'ha compromès i anunciat públicament el passat dia 2 de febrer a aportar 1,5 milions d'euros al projecte de rehabilitació d'un edifici, us recordo, en un 68% municipal. La Generalitat de Catalunya, a través del seu conseller de Cultura, ha parlat d'una aportació al voltant del 1 milió d'euros. Després de la reunió de portaveus de grups municipals específica d'aquest tema, celebrada el 1 de juliol, tots els grups, a excepció de la CUP i Compromís, es varen convenir correcte incloure 500.000 durant 3 anys pel projecte en el pressupost municipal. Aquests posicionaments dels diferents grups municipals d'acord amb aquesta inversió queden reflexats en l'acte de la reunió posterior de la comissió que es va celebrar el mes de setembre passat. Gràcies a la solvència del Festival de Circ, a la transparència en la gestió de Circus Arts Foundation i la singularitat d'aquest projecte, creiem que la Casa Museu Europea del Circ atrauria fins a 1 milió d'euros de capital privat. I per últim, el milió restant podria arribar via Europa
i també a través del Ministeri de Cultura, amb qui tenim pendent seure molt aviat, de fet ja hi ha cita en les properes setmanes per tal de concretar la seva implicació en ferm sobre aquest museu i també sobre el festival. Està clar que hi ha qui pot dir que un edifici que en el seu moment va costar a l'Ajuntament 2,6 milions d'euros, ara se'n demana que encara n'hi posi 1,5 per la seva rehabilitació. Però no és menys cert que qui pensi que no és correcta aquesta inversió d'1,5 milions d'euros està impedint que a la ciutat arribi un finançament de 4,5 milions d'euros per rehabilitar una casa que és especialment patrimoni municipal. Per què? I avancem cap al final. Per què aquest projecte de Museu Europeu del Circ a Figueres? Doncs mireu, a banda de tots els motius que hem explicat fins ara, hi ha motius de ciutat històricament reivindicats, com per exemple el salt de la Rambla, tan anhelat per la zona migdia, i la desitjada i necessària perllongació de la breu estada actual del visitant a la ciutat. Mireu, per ser ràpids, en l'ABC del màrqueting hi ha una cosa molt clara, i és que el retorn econòmic no el genera un sol punt, una atracció, sinó que el retorn econòmic el generen les línies entre diferents atraccions. Les grans ciutats ho tenen molt clar, sigui París, sigui Barcelona, el visitant ni tan sols se l'acaba en un dia i durant aquest dia ha de fer recorreguts d'un punt a l'altre, d'una atracció a l'altra. I per tant, Figueres és un clar exemple de punt, perquè a nivell mundial de repercussió internacional hi ha una única atracció, que és el Teatre Museu Dalí. I per tant, no existeixen línies de retorn. I això queda molt clar si mireu les publicitats i la difusió dels turoperadors. Quan el grup turístic arriba a Catalunya, se li ofereix un ventall que pot anar fins a 60 sortides, totes elles sortides d'un dia. Doncs bé, no deixa de ser, fins a cert punt, frustrant que la nostra ciutat sigui incapaç d'omplir una excursió d'un dia per al visitant que ve en grup i que a la visita a Figueres la resta del temps se'n beneficia Girona, Besalú o els altres dos vèrtexs del triangle de Linear. I per tant, crear un altre gran equipament de referència internacional i singular ens ajudaria a que la proposta d'estar de la nostra ciutat s'allargués molt més de la que es realitza avui. Però una altra amenaça molt important és la que podem viure en els propers anys, en què siguem víctimes aquí al nord d'un clar desequilibri territorial en el que respecta el lleure destinat especialment a les famílies. Cada dia, cada any, és més important la capacitat de traure visitants que té PortAventura. Aquest any encara ho serà més, gràcies a l'obertura a l'abril de Ferrari Land. I tinguem en compte que hi ha un Barcelona World en projecció i que la ciutat de Barcelona és especialment atractiva. Tot això podria fer de manera molt fàcil que totes aquestes atraccions especialment atractives quedin al centre i sud de Catalunya i que aquí, si no som capaços de generar nous continguts, el sector turístic i cultural que genera tantes fonts d'ingressos, llocs de treball i retorn econòmic, doncs se'n veiés seriament afectat. Anem cap al final, ara sí, a través de repassar els diferents perquès d'aquest projecte de Museu Europeu del Circ. D'una banda, perquè ens permetria afegir uns estudis professionals a una ciutat que ja ha perdut la carrera de tenir una universitat, però que podria seguir un bon exemple com la ciutat d'Olot i el dinamisme que li permet la seva escola d'art. Per tant, l'Escola i Conservatori de les Arts del Circ podria ser un veritable referent que ens aportés a la ciutat nou talent.
Un espai integrador. A Figueres hi conviuen més de 41 nacionalitats i els valors del circ, com l'esforç, és un valor especialment important de cares a les noves generacions, però especialment el valor del diàleg entre gent de diferents cultures, races, religions, que fan possible quelcom únic, que és el circ. Usos socials i ciutadans. És un equipament singular per a usos de ciutat i us repetia l'atractiu que té aquest espai perquè les entitats i associacions de la ciutat puguin utilitzar-lo com un nou espai. Una oportunitat que té avui la ciutat de traure una inversió externa de 4,5 milions d'euros garantits, sempre amb la condició, evidentment, que ens demanen els de fora, i és que la ciutat també aposti per rehabilitar una casa que finalment és i serà sempre seva. La rehabilitació d'un edifici públic, la rehabilitació d'un edifici de l'Ajuntament i del Consell Comarcal, actualment tancat, en degradació, que s'obriria finalment al món i a la ciutat. Una gestió rigorosa i transparent, que és la que ha anat demostrant fins ara Circus Arts Foundation, l'entitat que gestiona el Festival de Circ, amb un notable èxit de públic, un ressò internacional creixent i una gestió rigorosa i transparent. La viabilitat econòmica. A la Casa Nou Viles, l'equipament, com us deia, s'autofinançaria al cap del 6è any. Per què? Perquè la concessió de l'edifici, és a dir, que l'edifici no passa a ser, només faltaria, de Circus Arts Foundation i tot aquest cost tampoc el gestionaria Circus Arts Foundation, sinó el nou consorci o fundació encarregada de la rehabilitació de l'edifici. La dinamització de l'Eixample Migdia. El museu ha de ser un dels motors d'aquesta zona de la ciutat, un pol d'atracció perquè els visitants surtin del centre històric i creuin la Rambla en direcció sud. La creació de llocs de treball directes i indirectes, un equipament màgic, un equipament viu, un equipament dinàmic, un museu amb sales d'espectacles i exposicions temporals que ens situï en el món de l'última generació d'aquest tipus d'equipament. I per tancar, resumint, que estem davant del Museu del Circ, estem en un 4x1, un equipament cultural per a 4 usos de i per la ciutat. Parlem d'una inversió municipal d'1,5 milions d'euros per rehabilitar un edifici públic amb l'arribada del 75% del cost d'aquesta rehabilitació de l'exterior. Parlem de l'únic museu de circ a Europa, per tant, un nou pol d'atracció necessari per consolidar aquesta ciutat en el mapa de les destinacions turístiques i culturals del sud d'Europa, una escola de circ professional i de referència i, per tant, una nova oportunitat per ser un referent educatiu i un equipament per a usos ciutadans, un espai nou en el cor de la ciutat on aquells agents culturals, socials de la nostra ciutat puguin utilitzar de manera clara. I per acabar, voldria utilitzar una cita de la penúltima columna del director del setmanari Empordà de la setmana passada, que deia així: per desgràcia, Figueres no té tants projectes de futur on triar. I per un que arriba, millor valorar-lo bé. Gràcies. Bé, gràcies al senyor Genís Matabós per aquesta exposició sobre el Museu Europeu del Circ a la ciutat de Figueres. Continuant amb el guió previst, passem la paraula a l'alcaldessa de Figueres, la senyora Marta Felip. Bé, molt bon vespre, bona nit ja a tots. No us veig perquè el foco és important, però us he vist quan estava aquí baix. Jo seré breu perquè en Genís crec que us ha explicat tot i més del que esperàvem, del que feia falta en aquesta ciutat, d'aquesta informació que es necessitava per defensar aquest projecte de Museu Europeu del Circ a Figueres. Vull deixar temps per les preguntes també. Entenc que si esteu aquí, primer de tot volíeu informació, però de més informació encara en surten més preguntes, per tant, vull deixar-vos temps. Vull deixar clar la posició
que hem tingut des del govern de la ciutat de Figueres, en aquest cas la part de Convergència i Unió, que apostava per aquest projecte en el seu programa electoral quan concorre a les eleccions municipals de l'any 2015. I aposta per què? Doncs perquè tot el que ha explicat el promotor, el director artístic del Festival Internacional de Circ Ciutat de Figueres, que venim realitzant en 5 edicions i a les portes ja demà comença una 6a, doncs perquè tot aquest ventall de possibilitats, d'oportunitats i de fortaleses el tenim i el tenim clar. Un equipament de pols d'atracció turística i de visitants, però no només això, un equipament que permet recuperar i rehabilitar el patrimoni arquitectònic històric de Figueres i un equipament que permetrà sinergies a entitats i associacions de la ciutat. S'ha fet esment a la possibilitat de fer-hi entrenaments, s'ha fet esment a la possibilitat de tenir aquell desitjat centre de congressos, ciutat de congressos, Figueres, que no sabem on posar, que hem realitzat en aquests teatres jardí moltíssimes vegades, però amb un aforament excessiu per a aquests esdeveniments. També, a més d'alcaldessa, soc vicepresidenta del Patronat de Turisme Costa Brava Pirineu de Girona. Allà, en aquests any i mig pràcticament que hi porto, he après moltíssim sobre turisme, moltíssim sobre màrqueting turístic, i allà experts professionals aposten i aposten del tot per al Museu Europeu del Circ a Figueres. Figueres, des del punt de vista d'atracció de visitants o des del punt de vista de punts d'interès turístic, segueix amb el que tenim des de l'any 1974, amb l'obertura del Museu Dalí. Fixeu-vos quants n'han passat, 43, 42 i mig. Seguim amb aquest únic, universal per sort, punt d'interès i atracció turística. Ho ha dit en Genís Matabós, però experts turístics reiteren la necessitat de captar i retenir el visitant que ve a la ciutat, més d'1.200.000 a l'any, amb més punts d'interès turístics per llongar la seva estada a la ciutat de Figueres. No ho hem fet en el Castell de Sant Ferran, un altre pol importantíssim. Ho hem de fer amb el Museu Europeu del Circ. Hi ha diferents qüestions, diferents valors, diferents factors que fan que es consideri viable i exitós el Museu Europeu del Circ a Figueres. L'èxit demostrat, evidentment, del Teatre Museu Dalí. La consolidació de Figueres com a ciutat de museus. Costa Brava com a destinació turística. La connexió alta velocitat amb Barcelona. Figueres, cruïlla de comunicacions. Un augment de la cultura d'oci derivada d'una societat del benestar i de l'envelliment de la població. La proximitat amb França. Aquest equilibri territorial amb els punts d'interès turístic a Catalunya, que també feia esment Genís. I sobretot la concepció d'aquest museu, no únicament com a museu d'exposició d'una col·lecció, sinó un lloc on passen coses, que coincideix totalment amb la definició de museu que es conté actualment en la llei d'equipaments museístics. Des de l'Ajuntament som propietaris de l'edifici conjuntament, copropietaris amb el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, que heu pogut comprovar que dona suport també a aquest projecte. Tenim una oportunitat de cofinançament per part d'altres administracions. Tenim necessitats des del punt de vista d'atracció turística i des del punt de vista d'equipaments culturals.
Tenim molt clar que hi ha moltes prioritats a la ciutat de tot tipus, d'equipaments esportius, d'equipaments cívics, d'equipaments de tot tipus i també, evidentment, necessitats d'atenció a la ciutadania. Però totes les potes sumen i aquest projecte, aquest Museu Europeu del Circ, s'ha de quedar a la ciutat de Figueres. Ens estem preocupant de la governança d'aquest museu. Serà un museu de la ciutat, serà un museu propietat de la ciutat, serà un museu, les decisions estratègiques del qual es prendran des d'un consorci o des d'una fundació participada per l'Ajuntament, pel Consell Comarcal, per la Diputació, per la Generalitat, i que la direcció artística i l'ús s'encomana a qui té l'expertesa per fer-lo funcionar, com s'ha pogut comprovar Circus Art Foundation, i que ens ho comprova anualment amb la celebració del Festival Internacional del Circ, amb gran èxit des de la primera edició. L'emplaçament, Casa Nou Viles. Casa Nou Viles per diferents motius. Casa Nou Viles perquè s'entén que un lloc cèntric, en aquest moment, s'entén que un lloc cèntric suma o multiplica el desplaçament de visitants que ja van al Teatre Museu Dalí. Per què fas aquest salt, aquest esperat salt més enllà de la Rambla? Perquè dinamitzes amb visitants i comercialment el sector migdia al carrer Nou de la ciutat. Respecte a la mobilitat, podem pensar que és una debilitat. Evidentment, el centre de la ciutat sempre comporta una dificultat de desplaçament en vehicle. Hem d'entendre que els aparcaments soterranis, hem d'entendre que l'estació d'autobusos i els aparcaments dissuasius han de donar cobertura suficient a les necessitats d'atenció al visitant o d'aparcament al visitant. És un projecte molt ambiciós, és un projecte de molts metres quadrats i és un projecte que es pensa en primer lloc en aquest edifici de la Casa Nou Viles, per totes les raons que s'han exposat i que no repetiré. És un projecte que ha de tenir un encaix urbanístic i és el que des del govern municipal i tots els altres grups municipals que venen participant a la comissió del circ que tenim creada i que celebra sessions mensuals o pràcticament mensuals des de fa més d'un any, doncs n'hem parlat, hem afirmat intencions, hem acordat i sobretot creiem que aquest 2017 ha de ser l'any d'avançar en pensar quin òrgan de governança ha de tenir aquest museu. Avançar en el que és més important, jo crec, ara en aquest moment, que és veure l'encaix urbanístic. És una qüestió tècnica, però crec que és una qüestió clau per seguir parlant d'aquest Museu Internacional del Circ a la ciutat de Figueres, a Casa Nou Viles. És important la viabilitat urbanística d'aquest projecte ambiciós, com heu pogut veure, en aquesta Casa Nou Viles i, per tant, centrarem els esforços d'aquest 2017 amb el pla especial d'urbanisme que ha de permetre veure la viabilitat d'aquest equipament. Només desestimat aquest equipament, si fos el cas, hauríem d'estudiar altres emplaçaments. I en tercer lloc hem d'avançar aquest 2017 en el conveni de finançament amb les diferents administracions. S'ha firmat, ho heu pogut veure, el compromís de la Diputació a través del Patronat de Turisme. El conseller de Cultura ha afirmat i reafirmat la voluntat de participar-hi per part de la Generalitat, de la Conselleria de Cultura, i des de l'Ajuntament hem parlat a la Comissió del Circ i així s'ha establert la voluntat de destinar-hi 1,5 milions. 1,5 milions són diners, molts, són diners i la ciutat té moltes necessitats, però les xifres, si s'observen en termes absoluts, poden semblar molt, poden semblar poc, i a mi m'agradaria mostrar-vos un comparatiu
de les inversions que s'han fet en equipaments culturals a Figueres des de 2004. He agafat 2004 en aquest sentit perquè justament hem comprovat que és des de l'any fins al 2016 en què hi ha hagut inversió en aquest sentit. Evidentment aquí no entra el Museu del Joguet, que és molt anterior, i no entra altres inversions en aquest mateix teatre jardí, però en verd podeu veure què ha invertit l'Ajuntament en equipaments. En el Casino Menestral, 2.742.000, del qual també hi ha un compromís de poder acabar les obres esperades i obrir-lo. La catequística, 1.800.000. Sabeu, la reforma de la catequística l'any 2009-2010, 1.800.000 euros. Caputxins, quan acabi aquesta quarta fase, s'hi hauran invertit 4.200.000. No és l'Ajuntament. Aquí cal dir que és el Ministeri de Foment. Perdó, l'Ajuntament hi posa 500.000 euros a través del Pla de Barris de Centre Històric. Portem 4.200.000. Casa Empordà, l'antic escorxador, que ve funcionant com a sala d'exposicions. 1.600.000. Per tant, en blau, els projectes de futur, les apostes des del punt de vista d'equipaments culturals i turístics per dinamitzar i apuntalar aquesta ciutat com a ciutat totalment anclada i potenciada en el que som especialistes, en comerç, en turisme i en serveis. Projecte del Museu del Circ, 1,5 milions. 1,5 milions amb plurianual, amb bastants anys. Projecte Casa Natal de Dalí, 2.740.000 tenim projectat i també l'espera de confirmació de subvencions tant de FEDER com del Ministeri. Jo crec que les xifres parlen per si soles. No m'agradaria que quedés aïlladament aquesta xifra, 1,5 milions Museu del Circ. Jo crec que s'han de portar elements de debat, s'ha de tenir informació i s'ha de saber en què inverteix i aposta l'Ajuntament. Totes les potes són bones, tot suma a la ciutat de Figueres i tant de bo puguem veure en els propers anys construint-se aquest projecte de Museu del Circ, aquesta casa natal vinculada al Museu de l'Empordà i l'acabament del Casino Menestral. Jo és el que us volia dir i és el que crec que per part meva, després de l'explicació completíssima que ha fet Genís Matabós, feia falta. Moltíssimes gràcies. Bé, agrairia, sisplau, al personal de sala si podeu il·luminar una mica la platea, perquè ara sí que faríem aquest torn de preguntes. Déu-n'hi-do. Una mica més, si pot ser. Ara sí que faríem aquest torn de preguntes que us havíem promès al principi de l'acte. Es tracta de... Ho farem d'una manera... No ho hem practicat gaire aquí al Teatre Jardí. En un principi aquest acte estava previst, com molts de vosaltres sabeu, a la sala Arato, però hi ha una noia a cada costat de la platea, la dividim per la meitat, i si veieu tenim una allà i una a l'altre costat que si aixequeu la mà, de seguida, si voleu fer alguna pregunta, tant a l'alcaldessa com al promotor i director del festival per aquesta idea, vosaltres mateixos teniu la paraula. Endavant. Tenim Manel, En alguns de vosaltres us diré el nom, però no a tots, ja em perdonareu. És important que sapigueu que en principi després d'aquest acte ens podem trobar fora i parlar més directament tant amb els responsables de l'equipament, etc., per si voleu fer algunes preguntes més personals. Endavant, Manel. Hola, molt bona nit. Primer agrair-vos l'exposició pública, que ha estat molt completa i hem gaudit de molta informació interessant. Jo volia preguntar per la col·lecció del museu, la col·lecció de qui serà, tu ho has dit una mica, i si teniu previst donar-la a la ciutat, que jo crec que això seria un factor molt important. Gràcies. Sí. Com us comentava durant l'exposició,
el que preveu el projecte és que hi hagi una cessió d'ús de l'edifici per un període de temps delimitat. És a dir, que poden ser 30, 40, 50 anys, vull dir, quan s'estudiï la governança del museu també es tindrà en compte aquest punt. Circus Arts Foundation el que fa és comprometre's en igual terme, és a dir, que durant la sessió, mentre el que duri la sessió d'ús d'aquest edifici, la Fundació es comprometria a que tota la col·lecció que avui custodia, que són 2 col·leccions privades, residirien aquí a la ciutat i estarien dins Casa Nou Viles. Bé, alguna pregunta més? Si fos d'aquest costat seria fantàstic. És el moment de preguntar si teniu algun dubte. Sí, aquí davant, sisplau. Merci. Sí. Fins quan estan disposats a esperar l'Ajuntament i les altres administracions, perquè veiem que a Figueres no hi ha massa pressa i que alguns posen pals a les rodes, i si s'aportaran el projecte a alguna altra ciutat si no tira cap endavant o esperem massa. Gràcies. Bé, si et sembla contesto. Està engegat, sí? Doncs, bé, millor així. Aviam, Dani i jo crec que ens ha de moure el motiu de la il·lusió i no el de la por. En aquest sentit, volem el projecte, això ha quedat clar. Nosaltres hi apostem, anem fent passos més lents del que li agradaria, evidentment, en el promotor, però també entengueu que les situacions econòmiques de les administracions en aquests últims 6 anys no han sigut les més òptimes per apostar per equipaments en aquest sentit. Per tant, hem estat, des de 2012 que l'Ajuntament tenim un conveni signat anant cap a aquesta finalitat, i ara, justament ahir presentàvem els números de la liquidació del pressupost de 2016 de l'Ajuntament, uns números correctes i que ens permeten afrontar el futur amb positivisme. També hem de buscar la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya. En aquests moments sabeu com està la Generalitat de Catalunya, sense pressupost. Per tant, dir terminis, jo crec que és molt arriscat dir terminis. El que podem dir és que no pararem de treballar fins a aconseguir aquest projecte. Serà amb el menor temps possible, però també amb la major seguretat possible, tant des del punt de vista de projecte, que com heu pogut veure el té molt pensat en Genís, però aquí se requereix una tasca important tant des del punt de vista urbanístic com tècnic, com de projecte museogràfic, i lligar els finançaments. Per tant, el temps que sigui necessari, treballant amb voluntat ferma per poder tenir un museu a Figueres. Bé, mira, aquí al costat en Diego. Digues, Diego, perdona. Aprofitant una miqueta d'això, crec que hi ha una altra pregunta, com ha fet en Dani. A veure, s'ha definit una miqueta més la senyora alcaldessa. L'any passat es van parlar que aquest any seria el tema de la paperassa, del tema arquitectònic. Ara sembla que les últimes declaracions era que ara mirarem el pols de la ciutat, mirarem si això encaixa. Però, esclar, aquesta definició, és a dir, o indefinició, jo sí que ara pregunto directament al promotor, pot fer perdre el museu i el festival del circ de retruc? Gràcies. Nosaltres sabeu que, mireu, us explicaré una història personal. El dia que jo vaig complir 18 anys és el dia que vaig enterrar el meu mestre, el Josep Vinyes i Sabatés. Ell era un dels majors historiadors de circ que ha tingut Europa i un gran col·leccionista. Ell vivia a Barcelona i jo n'era el seu deixeble. I va morir amb la recança que la seva col·lecció no pogués ser una col·lecció de futur,
una col·lecció oberta a la gent, una col·lecció que la gent la pogués estudiar. Jo em vaig heredar una part molt important, tot el seu arxiu fotogràfic, una part important de cartells i sobretot em vaig llegar una lliçó. I era que el circ, per reivindicar-se com a cultura, necessita amb urgència tenir una casa gran, perquè el circ encara no té la consideració social que té la dansa, l'òpera o el teatre. És més, aquests dies la premsa de la ciutat i de la província ha anat plena de columnistes que han utilitzat la paraula circ com a sinònim de caos i la paraula pallasso per a insultar. És ben trist tot plegat. I posa en evidència que el circ té un llarg camí per recórrer a nivell d'aconseguir la consideració social que necessita. Nosaltres hi lluitem moltíssim, ho hem vist en el vídeo, a través del festival, on arrisquem cada any, sense tenir-los, $500.000 d'euros per poder-lo fer. A través del Gran Circ de Nadal de Girona, del Circ de Reis Mags de Tarragona, de la investigació, i per nosaltres la signatura d'un museu del circ a Europa és una assignatura pendent i una assignatura que s'ha de superar amb urgència, perquè Europa i les col·leccions privades no poden esperar més tenir-lo, perquè ja hi vàrem començar a treballar l'any 97, ja ho heu vist, pensant també d'aquí Figueres. I per tant, nosaltres volem seguir fent el que fem, que és el Festival de Circ Elefant d'Or a Figueres, però volem que el festival es faci a la ciutat que veurà el Museu Europeu del Circ. Per tant, és veritat que aquest projecte, que com veieu havíem d'obrir el 2018, ha agafat un retard molt i molt important. És veritat que també ens faria molt goig que fos aquí perquè hi hem destinat molts esforços, molta paciència, molt treball i demà tots junts podrem estrenar una 6a edició excepcional que ens situa en el món. Per tant, no tenim ganes de tirar tota aquesta feina, especialment a la nostra ciutat, perquè tant el Ramon Bec com jo, com la majoria de gent de l'equip, com la seu de la Fundació, estan aquí a Figueres. Però no esperarem per sempre, perquè és una realitat que necessitem amb urgència. Tenim molt clar una cosa, que la ciutat que es mereixi el festival és la ciutat que aposti amb fermesa, amb valentia, amb coratge, perquè a vegades cal prendre decisions que evidentment no tindran el 100% de vots a favor. Però qui aposti amb fermesa per aquest gran equipament ha de ser qui tingui la recompensa de poder gaudir d'un festival com el que hem anat visquent aquí a Figueres any rere any. I volem pensar que això passarà aquí. Bé, alguna pregunta més? Allà al baix. Cap allà. Sí, si pots moure una mica... Ah, perfecte. Anirem després del micròfon, anirem cap allà baix, eh? Gràcies. Perdona, endavant. Bona nit. Bé, doncs, jo també agraeixo que s'hagi fet aquesta presentació i, per una banda, anava sentint tota aquesta ambició que té aquest museu i un projecte museològic i una sèrie de coses i, per altra banda, em segueix preocupant que un projecte, a més amb els exemples aquests dels museus americans que heu ensenyat, que anaves dient, un gran complex museístic, un gran museu. Llavors, amb tota aquesta idea, que ara no entro si és viable econòmicament o no, però tota aquesta gran idea em preocupa que la Casa Nou Vila sigui un espai suficient de metres quadrats i també l'emplaçament que està. No sé, jo em segueix preocupant. I, a veure, al carrer, l'accés, no per vehicles, però per vianants, 100.000 visitants, no sé si arribarem aquí, però, esclar, les xifres, l'ambició que hi veig, no sé si em lliguen amb aquest emplaçament, amb una vorera estreta, amb una casa que era uns espais domèstics, que no és accessible, que s'haurà de reformar de dalt a baix. És una preocupació. I l'altra preocupació també, que era un altre tema que
que desconeixia i volia saber, o sigui, això com es gestionarà, una fundació, quin paper tindrà l'Ajuntament, bueno, no m'ha quedat gaire clar, perquè aquesta sessió, amb uns anys que no se sap, bueno, no ho sé. Gràcies. De fet, està bé, heu fet un 3 en 1, perquè són 3 preguntes en una. Miraré de respondre'n ràpid les 2 primeres parts. D'una banda, aquí teniu projectat el rànquing dels 15 museus amb més visitants a Catalunya. Crec que tots els que estem aquí estarem d'acord en què està bé que el museu arribi a autofinançar-se. El Museu Dalí ens costa 0 euros als figuerencs i que el Museu Europeu del Circ també pogués ser així. I per tant hem de tenir molt en compte la capacitat d'atracció d'aquest nou museu. Fixeu-vos un a un d'aquests 15 museus més visitats a Catalunya, 12 estan en el centre històric de les ciutats. Per tant, és molt important perquè la visita a un museu no és només entrar dins el museu, és una experiència i per tant aquesta experiència és especialment interessant per a algú encuriosit cap al patrimoni si esdevé, si té lloc en el centre de la ciutat i per tant amb un entorn agradable per passejar, per comprar, per visitar i per fer-hi altres activitats. La mobilitat és quelcom, com 1000 aspectes, que hem estudiat amb detall, que probablement avui no hem pogut exposar per la limitació del temps. Però heu de fer una dissecció ràpida del perfil de visitant que vindrà al Museu Europeu del Circ. D'una banda, els grups turístics. Al Museu Dalí, un 30% dels seus visitants ve amb grups organitzats. Ja sabem què fan. Aparquen, la majoria d'ells, al pàrquing del Garrigal o desencotxen allà i el bus els torna a recollir. De l'altra banda, el públic escolar. Aquest pot ser que vingui al Museu del Circ exclusivament, perquè és nou, perquè els interessa especialment, perquè en gairebé tots els currículums escolars i aquests anys de festival estem molt contents que les escoles de la ciutat ens criden per anar-hi a exposar coses de circ, perquè entra dins el seu currículum de treballar al món del circ des d'alguna de les branques. Doncs els grups escolars fonamentalment el que utilitzarien és una estació d'autobusos a escassos minuts de Casa Nou Viles, totalment infrautilitzada. Fixeu-vos que l'estació d'autobusos té 15 places d'andana i 12 d'aparcament a 250 metres de Casa Nou Viles, 5 minuts a peu. Les places d'aparcament gairebé ni tan sols s'utilitzen. Per tant, Casa Nou Viles, Museu del Circ, amb un pàrquing de busos preparat a 5 minuts a peu. I el tercer tipus d'usuari a nivell de mobilitat, l'individual. L'usuari individual, d'una banda, pot utilitzar els pàrquings que ja existeixen, molt a prop de l'equipament, a 4 minuts el pàrquing 2 del carrer Sant Pau, a 6 minuts el pàrquing de plaça Catalunya. I a més, crec que si no vaig errat, i això l'alcaldessa segur que ho sap molt millor que jo, aquesta nova zona d'Arderiu, pot ser, que hi hagi prevista nous pàrquings, aparcaments, més places encara d'aparcament dissuasori i d'aparcament gratuït a la ciutat. Per tant, a nivell de mobilitat, estem parlant d'un 10% en 6 anys del que atrau el Museu Dalí i estem parlant d'uns fluxes perfectament gestionables i, per tant, en aquest sentit, està molt i molt pensat. I a nivell de governança en sap més la Marta Felip i, per tant, crec que prefereixo que sigui ella que us ho exposi. Sí, la governança, com he dit, s'està estudiant, hem encarregat un estudi jurídic de veure quin òrgan podia garantir la representació de tots els que allí estaríem interessats, que seríem Ajuntament, Diputació, Generalitat i aquells entitats sense ànims de lucre, patrocinadors que també volguessin participar en la decisió. Tenim un model claríssim previ aquí a la ciutat, que és el Museu del Joguet. En aquest sentit, doncs, és una fundació, hi ha un patronat on participem el propi alcalde, el regidor de Cultura, per descomptat, patrons designats, i també s'ha fet es va fer en el seu moment una sessió d'ús
a favor del seu promotor. Aquest podria ser un model. Ara hi veiem més el de consorci que el de fundació, en aquest sentit, degut de la més presència d'administracions, però seria aquest, que les decisions estratègiques sobre l'equipament, el pla anual, el finançament, doncs es prendrien en aquest òrgan, en aquest patronat, en aquesta junta d'un consorci o d'una fundació, i això garantiria sempre que les decisions seguissin sent públiques. L'ús seria cedit en el director artístic, en aquest cas el director tècnic, el qui té el coneixement, que seria a Fundació Circus Art Foundation, amb els convenis pertinents en la cessió d'ús que poden regular disposició d'espais alguns dies a l'any per activitats, disposició horaris en temporades escolars, aquestes sinergies que hem parlat per entitats, per associacions o per la pròpia escola Sant Pau, que està al costat. Gràcies, bona nit. Primer, gràcies, evidentment, per totes les explicacions tan completes. El que sí que m'agradaria és, no sé si fer una pregunta o fer una reflexió i, en tot cas, potser crítica, per enriquir i perquè pensem tots una mica, perquè poder discrepo d'aquesta alegria amb què plantegeu el model turístic. Evidentment, ni soc operador turístic ni tinc experiència, però això de pensar que el 10% dels turistes que venen a visitar el Museu Dalí participaran de la visita en el Museu del Circ em sembla exagerat. No se n'ha parlat en absolut del Museu de l'Empordà ni del Museu del Joguet. M'agradaria saber quin tant per cent de visitants tenen, quina fluctuació econòmica fins i tot tenen, perquè jo, per exemple, quan vaig a Barcelona o vaig a Madrid, no visito mai el mateix dia dos museus, ni el mateix dia, ni possiblement un, ni l'endemà l'altre. Per tant, entenc que el que ve a visitar el Museu Dalí, ve a visitar el Museu Dalí. Una altra cosa és visitar el Museu del Circ, però crec que és erroni plantejar que el mateix visitant el portarem a dos museus a Figueres. Crec que amb el Museu del Joguet no està passant això i, si no, els que teniu la informació me la podeu contrastar. També participo una mica de la versió, de l'opinió d'aquesta persona que ha parlat abans, que si el Museu del Circ ha de ser un museu participatiu, perquè amb tot el respecte a la col·lecció privada que podeu tenir, jo sí que seria partidari que els museus fossin actius, no només un seguit d'observació, d'exhibició, de cartells i altres elements menors des del punt de vista físic, vull dir, però sí que entenc que si el museu ha de ser actiu, els elements han de ser grans. I també crec que l'espai físic de la Casa Nou Viles no és suficient per crear un centre realment actiu de circ. No sé com ho veieu. Bé, una pregunta que us voldria formular a les dues persones que heu parlat d'aquest espai de Casa Nou Viles és si vosaltres heu visitat la casa íntegrament i, per tant, si coneixeu la casa, no només la petita part que es va ensenyar per la mostra de flors, sinó absolutament tots els seus 2.000 metres quadrats actuals. Per tant, jo crec que quan es fa una visita sencera de la casa es té consciència del que suposa. D'altra banda, nosaltres no estem parlant de l'edifici actual, sinó que estem parlant de crear dos edificis, realment. D'una banda, un és un edifici existent i, de l'altra banda, l'altre és un nou edifici que ens arribaria, podríem dir, soterrat, perquè és un edifici de 3 plantes, totalment nou, i el veieu en aquesta imatge, que no he tingut ocasió de passar-vos abans, quina era la proposta inicial, aquí en el Raconet, com si fossin les Isles Canàries, dins el requadre, amb aquesta carpa de quita i pont, i el projecte. Veieu que, malgrat que coneguéssiu avui la Casa Nou Viles com és, aquesta gran casa es multiplica per 3, oferint-vos aquesta carpa de circ per 577 espectadors, una planta soterrani de sala d'exposicions temporals
una altra planta d'escola de circ centre d'alt rendiment i, per tant, en definitiva, no és només l'edifici que conegueu avui, sinó un altre. Els edificis d'aquest tipus, que s'acosten als 6.000 metres quadrats, són edificis suficients per a un equipament d'aquest tipus. I, d'altra banda, s'ha de tocar de peus a terra. S'ha de ser ambiciós, però realista. I un edifici més gran que aquest és multiplicar els costos de manteniment, de climatització, d'electricitat, i, per tant, vol dir que ens separaríem d'un possible autofinançament. Nosaltres, per fer els càlculs de l'autofinançament, hem agafat un edifici existent gràcies a les dades que ens va facilitar l'Ajuntament de Figueres, que és la Biblioteca Carles Fages de Climent, un edifici públic al servei de tothom, un edifici que conserva patrimoni i, per tant, va ser tan fàcil com multiplicar tots aquests costos de climatització, de telèfon, fins i tot d'aigua, de llum, per tal de veure-hi els costos. Per tant, un edifici més enllà del que plantegem per nosaltres no seria un edifici que es pogués autofinançar. Nosaltres no pretenem ser un museu paràsit, és a dir, no pretenem arribar a la ciutat i xuclar un 10% de visitants d'una altra atracció turística com és el Gran Teatre Museu Dalí. Nosaltres hem dit un 10% perquè tinguéssiu una referència del que suposaven 116.000 visitants. Jo crec que quelcom tan singular, tan únic com el Museu del Circ, atraurà de per si visitants nous interessats per això, fins i tot visitants que després de retruc poden anar al Museu Dalí. A nivell de la turoperació, repeteixo, funciona en visites d'un dia i, per tant, proposar dues experiències de museus espectacle en un mateix dia té tot el sentit des d'un punt de vista que són museus molt diferents. No són dos museus d'art plàstic, sinó que el Museu del Circ, la seva atracció principal, probablement, de cares al visitant, serà l'espectacle en viu que s'hi podrà veure no una, sinó fins i 3 vegades al dia, amb representacions d'uns 50 minuts. Per tant, és una proposta totalment diferent, és una proposta complementària, és una proposta singular i única en el seu sentit i perfectament els turoperadors amb qui hem parlat, i de fet hi ha alguns representants com l'agència Guest Incoming que ha vingut avui aquí i que és una de les que porta més grups al Museu Dalí, que, fixeu-vos, tant és el seu interès que han vingut sobre aquest projecte, perquè el que desitgen és que el visitant de Figueres no hagi de passar al migdia a Portlligat, a Púbol, a Besalú o a Girona, sinó que és molt més pràctic per a ells perquè hi ha un estalvi de gasolina i, per tant, un estalvi del cost de la sortida que es quedin aquí a Figueres. Per tant, el paquet de dos museus, essent dues realitats tan complementàries i diferents, té tot el sentit tal com ens han manifestat aquests grans turoperadors. I per últim, dir-vos que Figueres viu especialment del turisme francès. Si mireu les gràfiques de visitants del Museu Dalí, hi veureu que un 30% dels seus visitants, segons la seva última memòria, ve de França. I tant és la importància del turisme francès en la nostra ciutat que la segona nacionalitat de visitants al Museu Dalí és Alemanya amb un 4%. Mireu la distància, 30% francesos i el següent Alemanya amb un 4%. Doncs, quina sort per al projecte que França és el país de més afició al circ de tot Europa. Acaben de sortir les xifres d'espectadors i el circ a França ha gaudit l'any passat de 13 milions d'espectadors en els diferents espectacles de circ. És el país on el circ gaudeix de millor salut i, per tant, dir al públic francès que aquí hi ha el museu de referència del circ és dir-los que hi ha un pol d'atracció que els interessa especialment. Sí, podria afegir una cosa. El plantejament, comentaves, dos museus al dia no es veuen i aquí et puc donar la raó en aquest sentit, però
Una diferència és el que explicava en Genís, diguéssim, el tipus d'activitat que s'hi fa dins. I després sí que, potser no el mateix dia, però hauríem de mirar d'invertir la tendència a l'allotjament que té la gent que ve a Costa Brava o a Empordà. És a dir, els hotels de Figueres, o sigui, gent que ve a passar una setmana aquí a la zona, tendeixen a anar fora de Figueres, qualsevol dels hotels o tipus d'allotjaments turístics que té la comarca, i un dia venen a Figueres. Amb la creació de més producte turístic o d'interès turístic, el mateix dia potser no iran als dos museus, però s'ha d'aconseguir invertir aquesta dinàmica, que seria que t'allotgis una setmana a Figueres i des d'aquí et desplacis a Cadaqués, a Sant Pere de Roda, a les ruïnes d'Empúries. Per tant, pernoctant a Figueres tens un radi d'una comarca de l'Alt Empordà on tens possibilitats, però a la vegada a Figueres n'hi ha més d'una, que és el Museu Dalí. En aquest sentit entenc que també serviria molt aquest Museu del Circ. Mira, aquí al teu costat. Hola, Arnau Callol, president del Consell Local de Joventut de Figueres. Agrair-vos que hagueu fet públic a l'exposició del projecte, ja que portem diversos mesos demanant a l'Ajuntament a través d'instàncies que se'ns en parli i no n'hem rebut resposta, per tant, gràcies. I després preguntar i agrair això de què dius que les entitats en podrem fer ús. Dintre del projecte tens pensat, o l'Ajuntament i l'entitat en la que representes, teniu pensat com en podrem fer ús les entitats, si serà gratuït, si serà obert al públic, ja que Figueres presenta també un dèficit d'espais que en puguem utilitzar? Jo crec que és senzill. Nosaltres, un cop hem fet el pla de viabilitat del funcionament, hem vist quan a qui gestioni el Museu del Circ li interessen i necessita els diferents espais. A l'inrevés, hem vist quan aquests espais no els necessita. I per tant, el que us deia és que, per exemple, l'espai de circ sí que s'utilitzarà de Santa Creu fins la Diada, mentre en l'horari en què el museu està obert. Ara, quan el museu tanqui, o sigui, a les 6, a les 7 de la tarda, a partir d'aquella hora i durant tot aquest mig any que hi ha espectacles, són espais a disposició. A més, la governança, és a dir, aquesta peça que ha de servir per que reflexi de manera molt clara quines són les competències i les possibilitats de cadascun dels membres, o sigui, Ajuntament, Diputació, Consell Comarcal, que en formin part, cadascun d'ells podran oferir els seus, i en aquest sentit l'Ajuntament a les entitats també directament, l'ús d'aquests espais, perquè m'imagino i suposo i vull entendre que així ho reflexarà aquesta governança. D'altra banda, penseu que tot aquest edifici, l'edifici nou, que és aquest edifici especialment soterrat, és un edifici que quan l'espectacle no és sostenible econòmicament durant tot l'any. O sigui, és sostenible econòmicament en el que podríem dir la nostra temporada alta. La resta de l'any, quan s'utilitzi com a escola de circ, l'escola de circ té unes hores d'ús molt reduïdes i, per tant, no només parlem d'un nou espai escènic a la ciutat, sinó que parlem d'una infraestructura a sota molt important, de sales d'escalfament, de gimnàs, de camerinos, de vestuaris, i que estaran sense ús, perquè és un espai concebut per rebre un espectacle i, per tant, igual que us dèiem que el gimnàs queda curt del Sant Pau, que pot haver-hi activitats extraescolars, que us parlava de castellers, d'exhibicions de sardanes, doncs crec realment que el Museu del Circ, quan diguem que ha de ser un espectacle, un lloc viu i dinàmic, ha de ser un lloc viu i dinàmic no només pel que s'hi faci, sinó perquè l'utilitzi moltíssima gent. De fet, algú ens podria dir, això són paraules. Crec que la gestió d'any rere any del festival ho demostra que no només són paraules, perquè el festival cada any s'acosta a més i més entitats de la ciutat, des d'un punt de vista cultural i també social, per a fer plegats moltíssimes activitats. I sense la seva col·laboració, gran part del festival seria impossible. Aquest any
una vintena d'activitats paral·leles i gratuïtes. I per tant, si això ho diu el festival durant 5 dies, el museu en 365 dies ha de poder crear molts més enllaços i major col·laboració amb el teixit de la ciutat. Aquí al davant, a la segona fila. Molt bé. 3 preguntes molt poques. Primer, agrair-vos del pàrquing estic a la vostra disposició. Segona, penseu que l'Ajuntament, com fa obres, tots són milions. Que l'Ajuntament, com fa obres, tots són milions. Però llavors, quan entren els contractistes, ja baixen els diners. I si hi ha metàl·lic, encara més. I tercera, jo tinc experiència amb Empuriorama, quantes més coses hi ha, més gent hi ha. I si això ho heu de pensar molt bé, o sigui que endavant. No sé si hi ha alguna pregunta més, algú que voldria afegir algun comentari, veig que en aquesta banda no. En aquell costat tampoc. Si us sembla, abans d'acomiadar l'acte, l'alcaldessa de Figueres ens voldria deixar unes paraules. Sí, només voldria aclarir que crec que aquesta informació que hem donat avui seria necessari repetir-la tantes vegades com faci falta. Aquí avui hi ha molt públic, realment, però no, com faci falta, vull dir, perquè ho pugui escoltar quanta més gent possible. Avui, així a ull, podria dir que hi ha 300 persones, unes 300 persones. Jo crec que és molta gent, realment, una primera presentació és molta gent, i jo crec que seria bo poder repetir, o sigui, fer-ne més difusió. Segur que hi haurà més gent interessada i això crec que un projecte d'aquesta magnitud requereix tota la informació que faci falta. Per tant, Genís, deixem fer el festival, reposa després, però seria bo anar ampliant la gent que vulgui saber què proposem com a Museu del Circ. A partir d'aquí tothom després és lliure d'estar a favor o d'estar en contra d'aquest projecte. Gràcies, bona nit. Bé, només afegir al Cai i l'alcaldessa que si voleu ens trobem aquí fora i podem acabar de parlar personalment amb una copa de cava. Gràcies a tots i bona nit.